D'on surten les normes sobre la sanitat o l'educació a Catalunya? Qui decideix tot això? La resposta és en un document clau, l'Estatut d'Autonomia. Avui, doncs, anem a desgranar aquest full de ruta legal que ho articula absolutament tot. A veure, pensem en l'Estatut com si fos el plano d'un edifici. Però no un edifici qualsevol, sinó el de la nostra societat, un sistema d'institucions, de drets, de competències. És la base, els fonaments sobre la qual s'aixeca l'autogovern que ens afecten al nostre dia a dia. Molt bé, tenim el plano. I ara què? Com passem del paper a la realitat? Com es tradueix aquest text en un govern que funciona, amb els seus pilars, els seus equilibris de poders? Doncs vinga, anem a descobrir-ho. Perfecte. Comencem per la base. Què és exactament l'Estatut? Perquè entendre on es col·loca dins del sistema legal és clau per entendre tota la resta. Doncs mirin, l'Estatut és, ras i curt, la llei més important de Catalunya. Només té per sobre la Constitució espanyola. És la norma que bàsicament dissenya i engega la Generalitat, que és el motor del nostre autogovern. Aquesta comparació ho deixa bastant clar, oi? Si la Constitució posa les regles del joc per a tot l'Estat, l'Estatut el que fa és detallar com es juga la partida aquí, a Catalunya. És la nostra norma suprema, sí, però sempre dins d'aquest marc constitucional. Clar, aquest plano no ha caigut del cel. Té una història, un viatge legislatiu i polític que ha anat definint la forma que té avui dia. Aquí veiem l'evolució. Tot comença amb la Constitució del 78 i de seguida, el 79, neix el primer estatut. L'any 2006 s'aprova una reforma molt ambiciosa per ampliar l'autogovern. Però, atenció, el 2010 arriba una sentència del Tribunal Constitucional que en reinterpreta i retalla parts clau. Aquest va ser un punt d'inflexió que encara avui genera molt de debat. Molt bé, ja sabem la història. Ara, obrim el document. Quines són les seves parts? Com organitza el poder? I com defineix la comunitat que governa? Anem a veure les entranyes. L'Estatut s'estructura en 7 grans blocs, 7 títols, i l'ordre té tota la lògica del món. Comença definint qui som i quins drets tenim. Després estableix les institucions, com el Parlament, i a partir d'aquí va a la part més pràctica. Què podem fer? Les competències, com ho paguem, el finançament i, finalment, com podem canviar les regles en un futur. Al cor d'aquest sistema hi trobem la Generalitat. I la Generalitat què és? Doncs bàsicament 3 pilars. El Parlament, que fa les lleis, el president o presidenta, que dirigeix el govern, i el govern mateix o Consell Executiu. Aquests són els 3 pilars institucionals que l'Estatut estableix. Des de les primeres línies, l'Estatut ja defineix els trets identitaris del país. Parla del caràcter nacional, de l'oficialitat del català, de Barcelona com a capital i dels símbols històrics. Són, diguem-ne, els fonaments simbòlics sobre els quals es construeix tot l'autogovern. Anem ara al títol 1. Aquí és on el plano defineix la relació entre el govern i les persones, establint una mena de contracte social basat en drets i deures. Una de les grans novetats de la reforma del 2006 va ser precisament aquesta, incloure de manera explícita un catàleg de drets amplíssim, drets civils, polítics, socials, lingüístics. Es volia que l'Estatut anés més enllà de ser un simple document organitzatiu. Es volia que fos també una autèntica carta de drets per a la ciutadania de Catalunya. I ara arribem al moll de l'os, a una de les parts més importants i, no ens enganyem, sovint més complexes del plano. El repartiment del poder, les famoses competències. Aquesta és la gran pregunta en qualsevol sistema descentralitzat, vaja. Qui fa què? Doncs l'Estatut intenta respondre-la amb molt de detall, classificant les matèries en diferents tipus de competències. Aquesta divisió és clau, En les exclusives, la Generalitat ho fa tot, la llei i l'execució. En les compartides, l'Estat marca unes bases i la Generalitat les desenvolupa. I en les executives, la Generalitat es limita a aplicar les lleis que fa l'Estat. Aquest equilibri és el que defineix el marge real d'autogovern. Però sabeu què? La millor manera d'entendre aquests conceptes una mica abstractes és amb un exemple concret. Parlem de seguretat pública. Aquí ho tenim. L'Estatut atorga a la Generalitat la competència exclusiva sobre la seva pròpia policia. Això li dona el poder de crear, organitzar i dirigir els Mossos d'Esquadra, que és una de les manifestacions més visibles de l'autogovern. I aquesta competència, a la pràctica, es tradueix en funcions molt clares. L'Estatut especifica que els Mossos s'encarreguen de la seguretat ciutadana, de la policia administrativa i, molt important, de la investigació de delictes com a policia judicial.
Així és com un article de l'Estatut es converteix en acció real al carrer. Bé, ja per anar tancant el cercle, fem un pas enrere per a veure la imatge completa. L'Estatut no és només un text legal agafat amb pinces, és un document viu que estructura la vida política i social de Catalunya cada dia. Aquesta frase, que és la idea central de les fonts, ho diu tot. És la norma institucional bàsica. Res més i res menys. Totes les lleis catalanes, totes les accions del govern i del Parlament, neixen d'aquí, es fundamenten en aquest document. És el punt de partida de tot l'edifici de l'autogovern. I acabem en una reflexió. Aquest plano ha de ser sòlid, ha de donar estabilitat, però és que la societat canvia constantment. El gran repte, doncs, és aquest. Com pot un document així ser un fonament ferm i alhora tenir la flexibilitat per adaptar-se al futur? La resposta a aquesta pregunta segurament definirà l'evolució de l'autogovern català.